Hola, continuant amb els verbs, aquesta és la segona part, referida a, aquí ho teniu, formes no personals. Què vol dir no personals? Doncs, tal com diu aquí, no es poden conjugar amb jo, tu, ell, com fem amb els temps habitualment, ¿vale? Però són formes que sí que coneixem. Per exemple, l'infinitiu, què és? Doncs tal com coneixem el verb, no? Els que acaben amb ar, re o ir, d'acord? El gerundi, els que acaben amb nt, cantant, caient, oprimint. I el participi, els que acaben amb t i s, els regulars, com cantat, caigut, imprès, etc. Vale? Bé, doncs avui parlarem sobre aquestes tres formes no personals, però concretament amb les irregulars, és a dir, formes que no es fan com sempre, és a dir, que tenen algun tipus de diferència. Bé, comencem. Teniu al Moodle aquest arxiu també que diu, veieu, verbs, formes no personals o formes irregulars. Vale? No patiu, no us espanteu, no s'ha d'aprendre aquesta llista, simplement s'ha de saber-la. Vale? Què vull dir? Doncs ara ho veureu de seguida, que ho entendreu que no s'ha d'aprendre, sinó simplement conèixer els irregulars. Vale, infinitiu, que és allò que hem dit d'ar, re, o ir. Vale? Com ho sé? Com el sé veure? Bueno, doncs jo sé, per exemple, no sé, jo sé batre, no? En castellà batir, batre un ou, no? Jo sé batre, correcte? Vale? Farem, bueno, així mateix. El gerundi, jo estic, doncs si és batre, batent, ho veieu? I el participi, jo he batut l'ou fa una estona, correcte? Un de fàcil també, caure, jo sé caure, bueno, i tots ho sabem, no? Amb gerundi, doncs agafo aquesta formuleta que hi ha aquí al globus aquest, a la bafarada, i posem jo de caure, jo estic caient, és l'acció, és el ing en anglès, estic caient. I si acaba de passar, he caigut, o jo ahir havia caigut. D'acord? Veieu com es fa? És a dir, tothom sap que caure, jo estic caient i jo he caigut. Vale? Veieu com és fàcil, no? D'acord? Però hi ha altres formes, per exemple, si busquem aquí baix, val? Imprimir. Jo sé imprimir. Molt bé. Jo estic imprimint. Correcte? Però molts diem imprimit. Per exemple, jo he imprimit un full. No, jo he imprès un full. Vale? Doncs perquè veieu les formes irregulars com s'han de saber, però que moltes ja simplement ens hi fixem una mica i ja està. Vale? Obrir, per exemple. Vale? Jo estic obrint, jo he obert. Evidentment els nens petits diuen jo he obrit, vale? Perquè fan el mateix. Vale? Altres, ofendre. Jo sé ofendre, jo estic ofenent algú, estic molestant, estic insultant algú, jo he ofès, d'acord? No he ofegut ni res així, correcte? Bé, com veieu, no s'han d'aprendre, repeteixo una vegada més, però sí saber aquells que són diferents. Veureu que alguns tenen doble forma, vale? Qualsevol de les dues, aquí veig també que són bastant estranyes, les podeu fer servir, d'acord? Per exemple, aquesta, tort, s'ha tort un ferro, un pal, el que sigui, no? També pots dir torsut, encara que et soni malament. Aquestes cosetes, aquests que són irregulars, s'han d'anar mirant i s'han d'anar provant. Vale? És tan fàcil com tapar-vos aquestes dues columnes, vale, que teniu aquí del gerundi i participi, deixar-les de l'infinitiu i anar muntant-les. I veureu, doncs, allà on te feu error, les marqueu i us les apreneu. Val? Recordeu que jo us vaig dir que en l'altre vídeo que els verbs els podeu trobar conjugats en aquesta pàgina web, que és molt útil. I aquí teniu dos quadres o tres quadres que ens fan referència a petits detalls. Llegiu-vos-els i intenteu doncs, que us quedi. No és gens difícil, sembla molt més del que és. D'acord? Bé, després teniu, a veure si ho tinc per aquí, teniu un exercici a fer, que és aquest d'aquí, d'acord?
que el teniu en el Moodle. Si aneu al Moodle, aquí teniu la teoria, aquí teniu les formes no verbals irregulars, que és la que acabem de veure, i aquest exercici és el que hauríeu de fer, d'acord? Per la propera setmana. Recordeu que també s'han d'aprendre els verbs, entesos? Bé, tornem a aquest full. Què s'ha de fer aquí? Doncs, com diu, completar amb la forma adient. Teniu el verb aquí en cursiva i teniu el temps o la forma que heu de posar. Molts ja surten soles. Per exemple, ja l'havien absoldre, què és? Perdonar, no? Quan un va a un judici i el declaren innocent, doncs l'absolen, no? Del delicte. Doncs bé, què posaríeu aquí? Ens penseu una mica. Ja l'havien, o ja l'han, si voleu, és el mateix. Evidentment, què posaríeu? Si és el participi, recordem això. D'acord? Participi. Doncs tal com diu aquí, absoldre, absolent, absolt, aquí ho teniu. Per tant, aniríem aquí i posaríeu aquí absolt. Si teniu impressora, us imprimiu el full i el completeu, i si no, doncs, a mà. D'acord? No cal que copieu les columnes de la dreta, però sí els números que teniu aquí. La segona, una mica més complexa. Si nosaltres, l'apòstrof amb el verb absoldre, seria lliure. Mirem aquí, imperfet de subjuntiu. Ho vam veure a l'anterior vídeo. El subjuntiu era el tant de bo i l'imperfet és el que té tantes esses. Per tant, d'absoldre, tant de bo, nosaltres, què? Tant de bo, nosaltres l'absolguéssim. Recordeu, l'imperfet porta doble S. Absolguéssim. D'acord? Un de fàcil, 4. Ha quedat, és una pregunta, ha quedat ben atendre quan atens a algú, en un restaurant, en un bar, el que sigui, ha quedat vostè ben, què? Atengut? No. Vigileu amb aquests dels uts. És atès. Ho mirem en el full aquest, atendre, atenent, atès. Veieu? Millor que no mireu el full. El full el practiqueu a banda i després feu l'exercici. Si feu aquest exercici mirant el full tota l'estona, què passarà? Que a l'examen us posaré 5-10 preguntes d'aquestes i no encertareu ni una. Per tant, feu-la el que pugueu sense el full, i aquelles que no pugueu les mireu i les poseu. D'acord? Fins aquí no hi ha més història. Repeteixo, no s'ha d'aprendre aquest full, sinó que s'ha de practicar. Copieu-vos la primera columna i completeu les altres i aneu repassant. Evidentment tots de cop no, feu un grapadet, 10, 12, 15, no sé, i aneu fent una miqueta cada estona que tingueu. D'acord? Doncs bé, fins a la propera.